L'Atlètic ha revalidat el títol de campionat de Catalunya masculí d'hoquei sala després de derrotar aquest diumenge el Vallès Esportiu per 6-5 en una final inèdita entre dos equips d'un mateix club i molt disputada al pavelló del Club Egara. És el cinquè trofeu consecutiu per als de Roger Pallarols. Els dos equips de Can Sales es plantaven a la final després de superar l'eliminatòria de semifinals. L'Atlètic va superar l'Egara 7-1, mentre que els de Xero Gasol van vèncer el Polo 5-3. El Vallès s'ha avançat en el marcador en el minut 10, quan Nil Escudé ha superat Marc Alzada. Però l'Atlètic ha capgirat el marcador i en 6 minuts ha marcat 3 gols. L'empat ha estat obra de Marc Voltó de penal córner. El mateix jugador ha fet el 2-1, aprofitant una assistència d'Iñaki Freixa. El capità de l'Atlètic ha fet el tercer per als de Pallarols. Abans del descans, però, el Vallès ha empatat. Edu Roig i Riquelme Empel, aquest últim en el darrer segon, han situat el 3-3. La igualtat i les alternatives han continuat a la represa. Als 5 minuts, Mampel ha tornat a posar per davant el Vallès, però Ignasi Guerrero primer i un penal córner transformat per Freixa han col·locat el 5-4. El Vallès no ha defallit i Ignasi Torres ha empatat, però Freixa ha col·locat el 6-5 per l'Atlètic. Edu Roig, que passa a formar part de la primera plantilla de l'Atlètic per cobrir la baixa de l'alemany Frederic Gropper, ha tingut en el seu estic l'opció d'empatar en el darrer minut. Independentment del títol, està clar que el club groc i negre ha demostrat el seu potencial en aquesta modalitat. En un cap de setmana, si no m'equivoco, hem posat dos equips juvenils del Campionat d'Espanya masculí, dos equips juvenils del Campionat d'Espanya femení. Hem salvat la categoria amb el nostre, a priori, equip més fluix, que és el 52, i els dos equips forts s'han plantat a la final, havent guanyat juniors, Egares, Apolos. Vull dir que és per estar contents. Estem molt contents de poder mantenir tres equips d'Atlètic a Divisió d'Honor. El 52 s'ha salvat avui. Jo crec que això diu del club i és important el Sala, a vegades, pues, que no s'ho té tant en compte, reforçar-lo, perquè també amb un peron tan llarg com hi ha l'herba ens dona molta vida. I jo crec que això és una bona notícia pel club i pel hockey d'Atlètic. El Pol ha completat el podi en aquest campionat després de vèncer el Club Egara per 6-5.